Jo soc la Nora Dat. I jo, l'Alba Cros, i som les codirectores d'Alteritats. Doncs Alteritats neix de, de moltes xerrades entre l'Alba i jo, ara fa gairebé cinc anys. I el, a lo inicial, potser la primera semilla que vam posar juntes va ser una instal·lació sonora eh, que vaig fer jo i que l'Alba vam ajudar molt al voltant de la lesofobia interioritzada. Um, això era com un recull de, de moltes dones lesbianes que van venir a parlar amb mi, només era àudio, i van veure que... Dic van veure en plural perquè també hi era l'Alba, eh? I van veure que hi havia com una necessitat molt forta de compartir experiències entre nosaltres i potser experiències que molt sovint no parlem, no? I no em refereixo potser a sortir d'armari, sinó em refereixo a en tant que lesbianes com habitem el món, eh, des de situacions molt grans fins a molt petites, tipus què passa quan jo estic parant amb una persona amb un home hetero, no? per exemple. Tonteries, qualsevol persona diria que són tonteries, però sí que és veritat que per nosaltres um, són situacions que a vegades bueno, conflict amb elles o, o sempre hem pensat que les vivíem individualment i això va ser com una forma de col·lectivitzar-ho. Um, dit això, quan, quan vaig fer aquesta instal·lació sonora, l'Alba em va preguntar per què no fem això en pantalla i per què no ho convertim en... en bueno, convertir-ho. Per què no fem un documental? Mm. Per I així va sorgir. Sí, perquè també com al cinema hi ha una falta de representació, sobretot bollera i lesbiana, en la seva amplitud, també veient la instal·lació va ser com una mena de... Necessitem, si no hi ha aquesta representació, agafem nosaltres les càmeres i, i la fem. I d'aquí també neix, com de trobar-nos a faltar a nosaltres a la pantalla, i de trobar-nos a faltar només parlant de la identitat lesbiana en concret. Les protagonistes ha sigut com un procés com bastant llarg, on vam començar, com que volíem col·lectivitzar la identitat lesbiana, vam començar gravant les nostres amigues i el nostre entorn, i llavors vam fer com rodatges de de grups, perquè ens agradava molt també aquesta cosa com molt col·lectiva, com de compartir més enllà de les sortides de l'armari una mica tot. I d'aquí vam començar a veure rodant aquestes coses que ens interessava i que no, i una cosa ens va portar a l'altra i després hi havia com un desig també com de, de fer retrats de la vida quotidiana, no? com d'entrar a aquesta intimitat, de veure i normalitzar en pantalla, en plan, totes esmorzem, totes existim, totes hi som. Per mi és superimportant que hi hagi boieres a les comunitats i a prop, i si et fiques aplicacions, al final el que et surt és una realitat, que la zona rural està despoblada i que la gent jove el que fa és anar a la ciutat. Jo no m'hormono com un noi trans. Per exemple, si un noi trans pren vuit dosis diàries de crema eh, al cos, jo en prenc quatre. He vivido bastant de rechazo de les lesbianes hablando de mi trajo, porque, no sé, es que ellas igual lo vean como una traición a mi, a mi sexualidad, no? i el documental nosaltres també com a creadores no? volíem també fer com aquest pròleg i epilec una mica com amb la natura i amb, i amb, aquesta, amb aquest desig nostre de gravar imatges gairebé impossibles perquè hi ha imatges que no existeixen i també com la pròpia identitat i aquest viatge en l'aigua. I llavors hem pogut comptar amb la música de la Maria Arnal, que també, sent amiga nostra, li vam proposar i ja va dir que sí des del principi, i amb la Sara Torres, que és una amiga també poeta meravellosa, que ella mateixa ja porta molts anys fent aquesta... No? en la seva obra, aquesta genealogia bollera, llavors es va inspirar en escriure com aquest text, inspirada en Maria Mercè Marçal, perquè evidentment nosaltres també volem no? com capturar una mica el que hi ha aquí, no? que és com ser bollera no cal anar tan lluny, i, i Sara Torres va treballar amb els texts de Safo i Maria Mercè Marsal i llavors també és com les bolleres precedents també les invoquem en aquesta mena de, de ritual poètic que nosaltres volíem fer. Sí, ens venia de gust, en realitat, com fer endinsar l'espectadora en, en un paisatge més, més oníric, quasi, perquè després ve tota la xapa, llavors era com, bueno, doncs, com a mínim que hi hagi com un, un, un inici i un final una mica més commovedor i que també es vegi en nosaltres tant l'Alba com jo, com aquest desig de, de filmar mm, més l'abstracte potser o, o més tirant cap a algo ficcionat. Però bueno, a banda d'això també hi ha com una presència molt forta del mar mm. perquè és algo que recull a ja totes elles com vam començar a fer el càsting eh, totes les, les històriques que es fan dir així, que són les lesbianes més grans eh, els preguntàvem sobre un referent i ells ens parlaven d'una novel·la que tracta sobre el mar. No? És una novel·la bollera en la qual els, els dos personatges que hi ha, que són dues eh, amants, eh, es troben només al mar i utilitzen el mar com a metàfora d'espai, d'un espai de ningú, d'un espai que no està estructurat sota de ninguna forma, no? que no hi ha cap tipus de pressió. I és allà on es poden trobar i és allà on pot existir aquest amor prohibit en aquell moment.